La diabetis afecta entre un 4 i un 5% de la població balear. Les dades demostren que aquesta patologia crònica té una tendència a l'alça. Avui és el Dia Mundial i per commemorar aquesta data s'ha celebrat un cicle de jornades informatives. L'associació Adiva ha aprofitat l'assistència del conseller de Salut Vicenç Tomàs per reclamar que arribin les subvencions promeses pel govern. Per la seva part, Vicenç ha anunciat que el seu equip ja té llest un esborrany amb un pla per frenar l'expansió de la diabetis i tractar els afectats. Al principi de l'any que ve es preveu que entri en vigor. Els pilars d'actuació seran la promoció d'estils de vida saludables, el diagnòstic precoç, el seguiment de la malaltia, així com la formació i la investigació. Disminuir aquesta tendència a fer un diagnòstic precoç i afectar molt específicament tot l'abordatge de les complicacions associades. Perquè l'important és que si un és diabètic, puguem li donar una esperança llarga amb anys, però especialment amb una bona qualitat de vida.